És la tercera vegada que aquest 2013 Rodamón ve a Porreres. Ho vàrem dir, la darrera vegada aquest poble de cada vegada té més activitat cultural i també empresarial. Venguérem a la fira, venguérem també a la fira musical i avui què venim a fer? A veure el que és aquesta fira d'Ubercoc, un producte de la naturalesa que en aquest poble tant se cuida i tant dona, no diré que menjar a tothom, però sí que també forma part d'aquesta activitat d'aquest poble. Així que anem a veure el que ha donat aquesta fira de l'Ubercoc 2013 a Porreres. Venir a Porreres i no visitar la gent de l'escrivania i de Can Parrí poden dir que és una falta lleu, però és una falta. Ara bé, si hi ha una fira de l'Ubercoc, no parlar de Can Parrí seria un delicte que crec que fins i tot mos haurien de tancar. Així que aquí estic, amb en Biel Román, davant el restaurant l'escrivania, però que evidentment és el mateix propietari de Can Parrí. Dem una tonteria si dèiem que en Biel Mora en Can Parrí i l'Ubercoc el que va fer va ser un poquet gourmetitzar el món de l'Ubercoc? Sí, jo crec que va ser actualitzar el que és l'Ubercoc un poc el que és pues, l'any 2000, no? Canviar un poc l'imatge, canviar un poc el que és la manera de vendre-ho i actualitzar el producte. Mm-hmm. Això és el que he intentat fer i crec que ho estic aconseguint. Mm-hmm. Veig que han muntat aquestes dues paradetes just davant el restaurant. Veiem diferents envasats, però veiem dues diferents, diguem, races, no sé si ho deim mala, varietats, sí. D'Ubercoc. Quina és una, quina és l'altra? Sí, aquestes taronges són els primers que hem cuit avui. Nosaltres, que són els caninos, aquests nosaltres són els que empleem per secar, per fer els productes que veus allà, per aquests que fèiem en sucre. I aquesta varietat és el rojo carlet, l'altre que és un poc més, que té una cara més vermeta, que és la que acabam ara i que hem tingut ara aquesta darrera setmana. No? I ara començam aquesta, que durarà uns 15-20 dies, més o manco, i després començarem amb el supercoc conegut com el galta vermell, més porrerenc. No? Aprofitant la vostra producció que feis d'Ubercoc, i aquí en el restaurant l'escrivania, sempre feis postres, i avui podem veure una mossa que és una coca espectacular, Biel, que espero que quan acabem aquesta entrevista m'ho donis un bocinat. Clar que sí. Home. Sí, és, home, l'especialitat nostra és fer un pot més de la reposteria amb Ubercoc, no? Quasi per tot li posam... aquí tenim aquesta coca d'Ubercoc, tenim l'escrivania que la tenim ara dins que la trauré, i una laia que també d'Ubercoc en xocolata. La reposteria de restaurant lo que és la carta sempre hi combinar amb qualque cosa amb Ubercoc. I bàsicament movem amb això, no? Fem també els plats principals o un dels plats més coneguts és el bacallà gratinat en salsa d'Ubercoc, una porcella de mallorquina que també d'Ubercoc, vull dir, intentant jugar amb això, no? Amb aquest producte porrerenc. Ara mos han tret una de les coques que deia en Biel, ara la mateix mos acaben de treure. Això mateix, aquesta et... Pareix que mos ha escoltat. Sí, sí, aquesta et salaia, aquesta se serveix una miqueta calenta i és dur l'Ubercoc aquest en sucre que hem dit que tenim, no? És molt bona. I d'hora, Biel, te deixam amb la clientela que ja t'espera, ja m'ho miren amb mala cara, així que ja els pots atendre. Gràcies, Biel. Molt bé, gràcies. Jo és que pensava que aquesta senyora que mirava, que anem a un quilo. ¿De cuál? ¿Cómo está diferente? Bueno, es de un poco el gusto. Ara mos acompanya en Jaume Martorell, el regidor de
d'agricultura d'aquí de Porreres i estem veient un concurs de xapar albercoc. Però abans de la presentació hem sentit que feies una miqueta d'història, no? Això, vull dir, això no se fa avui perquè qualcú hagi tornat locos, per qualque cosa, no? Sí. Home, això crec que pel poble, com he dit abans, era molt important. O sigui, per l'economia del poble se pot dir que era un dels elements més importants. Per tant, tant la gent que feia la queia que seva com la gent jove que estudiava, com les mestreses de casa, tenien un mes i mig, dos mesos, allà on se podien guanyar, diguéssim, un bon sou. Per tant, tant això com després l'exportació de supercoc sec, perquè, clar, els xapaven per això, perquè després els secaven i els portaven. Aquí el que veiem és que per parelles estan concursant i guanya el primer que acaba de xapar tot el quixó, no es ve? Correcte, correcte. És que, clar, si anem per canyissos, el supercoc se pot col·locar més ample, més estret, i se pot fer de distintes maneres. Per tant, si pesam supercoc que ha dins el quixó i després procurant que la calibració sigui molt prescuda, tenim, diguéssim, ho tenim bastant bé i bastant just, no? De fet, ara hem vist que una parella ja ha acabat un canyís i està pràcticament acabant el quixó. Correcte, correcte. Vull dir, sabeu que l'han col·locat bé, sabeu que són gent que... De fet, són gent que, no sé si m'equivoc, però fins ara han fet el sequer, per tant, d'una família de tradicions i que segueix fent el sequer que seva. Ara veiem l'altre parell, que ha acabat el primer canyís, però sembla que aquests que tenim aquí seran els que guanyin, no? Jo m'imagino que sí, perquè ja és avantatge bastant important i crec que pot saber que guanyin. Doncs mira, han acabat. Molt bé, perfecte. Ja tenim un guanyador, idò. Vinga. I ara estan nosaltres, na Xisca Mora, la Bellesa, que el primer que mos contestarà és que si bé aquesta és la primera fira de Supercoc, neix de qualque cosa que ja fèieu aquí ja fa uns anys, no? Com ha estat aquest procés? Sí, mira, per Sant Joan sempre aprofitàvem que hi havia la plana dels albercots per fer un tast de confitura i també una degustació de plats fets amb albercot. Hi havia plats salats, plats dolços i també fa dos anys que vàrem fer gelat d'albercot. I bé, clar, com ja era molt repetitiu, ja fa una sèrie d'anys que fèiem el mateix, vàrem pensar que com no, fèiem tantes fires perquè no fèiem una més i fèiem el desproducte típic, digui, tradicional de Porreres, que és l'albercot, no? Com que ara n'hi ha molts, doncs valia la pena posar-la en marxa i enguany la regidora de Comerç ha tingut aquesta iniciativa i crec que fins ara, doncs, la veritat, en el nombre d'assistència que hi ha, crec que mos poden donar per satisfets. Efectivament. Hi ha gent, els temps acompanyen, malgrat que estigui un poc tapat, però aguanta, no crec que plogui, esperem. Esperen que no, esperen que mos deixi acabar la festa bé. Per cert, tota la gent que hi ha aquí en les seves parades, és gent del poble o hi ha qualcú de fora? Bé, no, hi ha productors d'Ubercoc que són tot porrerenys. Tots els que venen a Ubercoc són de Porreres. Després hi ha gent que ven productes relacionats amb l'Ubercoc que pot ser que no hi siguin. Per exemple, jo que sé, per l'associació Down i Més han vengut a participar a la festa i fan xapes d'Ubercocs, no? I que també tenen a veure amb la festa, però no són productors d'aquí. Supos que entens com és que estem vivint avui en dia, que no s'obren d'obres per res, és que s'involucri la gent del poble, en aquest cas també la cooperativa de Porreres, és important que això funcioni, no? Sí, la veritat és que sense ells no ho podríem fer, no seria possible, i he d'agrair principalment la col·laboració de la cooperativa agrícola de Porreres, que ens ha donat una mà amb aquesta organització, i també, com no, tots els productors d'Ubercots de la vila que han volgut participar avui. Vam dir que sense ells aquesta fira no s'hagués pogut fer. Per cert, personalment a la Bellesa li agrada el Ubercoc? Sí, m'agrada molt. En tenim de moltes classes, bé, ho haureu pogut veure, els vos mostraran i si els voleu tastar segur que els vos deixen tastar i cada un té una característica peculiar i són diferents, no? Uns són més dolços, els altres tenen una mica més d'acidesa, però jo concretament m'agrada molt. Molt bé, Bellesa, idò, hagueu dia de la fira. Moltes gràcies per haver vengut. Naixís que fent un poc de feina... Ara, exactament, què és el que estàs fent, Xisca? Ara diran qui ets, però digue'm-nos què fas. Estic fent un granissat d'ubercoc. Què és el que toca avui? Que avui toqui tot d'ubercoc. Hem d'aprofitar els temps, aquest poc temps que tenim els ubercocs, i bé, hem de fer un poc. A veure, Xisca, bé, aquí tenim un lletero que posa Xisca i Tomeu. Sí, menjar preparat, per encàrrec. En Tomeu el tenim aquí darrere, que fa feina. Tenim darrere feina. Compte-m'ho, supos que vosaltres feis qualsevol tipus de menjar del que pagui avui. Tomeu deu dir coses d'ubercoc. Nosaltres feim de tot tipus de menjar, feim salat, dolç,
i a les fires pues, feim el que mos demanen. I, amant, què tenim aquí? Perquè veiem moltes cosetes i bueno, tot amb ubercac, eh? Hem fet la coca d'ubercac típica, de pasta de patata i ubercac per damunt. És aquí fins i tot coneixem la ciutat. Exacte. Eh? Després he fet aquesta altra d'aquí, és de poma amb ubercac. Després les brotxetes aquestes duen ubercac i formatge. Hi ha l'opció de banyeles en xocolata, que en els estrangers li agrada molt, i l'opció que era la nostra és amb una salsa d'albaca i pinyons. I llavors, això que ha tingut molt d'èxit, que ara en Tomeu n'està preparant més, són ubercoc envoltat en bacon i damunt per decorar un poquet de formatge blau. I llavors, quan surt tot d'una de la paella, la cama fon un poc. I després allò, altra que ha quedat un poc més feia, és una quix d'ubercoc. Ha quedat lletja, però segurament dolça boníssima. És espectacular, si la voleu provar. I d'això, per això t'estava insistint, jo de moment, quan s'oferirà? I de moment, eh? Molt bé, Xisca, bona fira. Gràcies, si voleu provar. I aquí hi ha els pàrrecs que fan aquí porreres, que és ubercoc banyat en xocolata, que ens en feia fa un moment. Ubercoc sec, en aquest cas. Exacte, sí, en aquest cas és ubercoc sec. I d'hora, ho anem a provar tot. És càmera que deixis la càmera, jo el micro i anem a menjar. Perfecte. Mentre aneu veient aquesta foto, de la que després vos donarem una explicació, nosaltres tenim en Coloma Bové, que és la regidora de Comerç, a més la regidoria que se n'han cuidat d'organitzar tota aquesta fira, que està en nosaltres, i m'ho explicarà un poquet tot el que hi ha aquí. Això és la sala d'exposicions de la Caixa, com veus, ple de gent gaudint d'aquesta exposició. Però, Coloma, hola, com estàs? Hola, bones tardes. Ha hagut molta feina per organitzar aquesta fira? Un poquet sí, perquè a més és la primera, en la qual partim d'una base que no sabíem absolutament res, i clar, quan muntes qualque cosa que parteix de zero, sempre costa més. Expliquem-nos. Aquesta foto que veiem quan començàvem aquesta entrevista, què és? I aquesta columna amb aquestes fotos, què és exactament? D'acord, enguany se va potenciar un poc el tema de la fotografia, i varen decidir a fer un concurs, i la foto guanyadora, perquè han fet un primer premi i un segon, però la foto guanyadora serà la portada del programa de Sant Joan i la fira de l'any que ve. I en aquest cas concret pues, ha estat el campanar i un canyís d'ubercocs. Ha quedat realment curiós i el nivell de les fotos està molt bé, molt bé. Està molt bé, molt bé. I aquí ven cap mesclat, escala de Sant Roc i un ubercoc, no? Coses molt típiques de Porreres. Anem a veure. Què més podem veure en aquesta exposició? Per exemple, aquí veiem uns quixons que entenc que ja no s'utilitzen, eh? Sí que s'utilitzen. Sí, encara sí. S'utilitzen, el que passa que, de fet, els quixons ara estan molt valorats, és a dir, estan molt valorats i sempre, per exemple, com hem vist una fotografia per fer taules i per fer elements antics, però encara sempre en la cooperativa, segons quins, però normalment la gent els té guardats i no els fa servir. I clar, a l'exposició podem trobar un poc des de tot, no? Des del saquer, des del seu inici fins al seu final. Per exemple, aquí tenim un llibre on, per exemple, podem veure que hi ha les hores que feien i que guanyaven per hora, és a dir, per exemple, 22.250 pessetes l'any 1981, però mireu les hores que feien diaris, eh? N'hi ha 10, ja n'hi ha, eh? 8, sí, per un saquer. Sí. O sigui, és una exposició i un poquet de museu, fins i tot. Sí, la veritat que sí. Aquí tenim els caixons i després aquí veiem com se transportaven els canyissos. Aquest era l'element que feien servir els canyissers per dur els canyissos. I tota aquesta sèrie de fotografies impreses que veiem per tota la paret, què és? D'on han sortit aquestes fotos? Aquestes fotografies, la veritat és que no donen a ser gràcies a la gent de Porreres, perquè és el que mos ha portat. Abans, en Sabaldador parlaven, si no fos perquè el poble s'involucra, seria mal de fer perquè els recursos econòmics d'avui en dia són els que són. La veritat és que en aquest poble tenim un sentiment de poble i si fem qualque cosa tothom participa, tothom col·labora, tothom ajuda i això jo ho he vist, bé, no ho he vist a cap poble més, em manco aquí, és el que més. I les fotografies, bàsicament, varen demanar que els aduguessin a l'Ajuntament, que els enviassin per correu
o que tenim, bueno, hi ha una pàgina en el Facebook que se diu Gent de Porreres i on tothom va recopilant les fotos de Porreres. I vaig fer un comunicat dient que per favor posessin fotos d'Ubercoc. I com podeu veure, pues, això és tot el resultat d'aquesta feina de recopilar fotografies. Nosaltres l'únic que hem fet ha estat imprimir-les. Mm-hmm. Idò, vinga, anem a seguir amb aquest recorregut que fèiem en aquesta sala d'exposicions. Aquí veiem una pila de sequers. De canyissos, perdó. Allà era com se feien, realment això eren eines que empleaven per fer els caixons. Sí. Després també tenim aquí, bueno, lo típic, no? Després una vegada... Aquí el que veiem és col·locat exactament això com ho hem pogut veure en el concurs de xapar. Sí, que han reproduït un poc el tema del sequer, no? I se tractava de xapar els obercots, els col·locaven damunt el canyís, això era espinyolero... Aquest queixó d'aquí. Eren espinyoleros... Per podar espinyols, està clar. Sí. Exactament, i les dones aguantaven el canyís damunt les cames i anaven teant. Una vegada estaven teats i col·locats, un canyisser els agafava i se'ls endua per posar-los a secar. I els col·locava així tal com teniu aquí representat. Exactament. I crec que ja, Coloma, per acabar, sí. Tenim aquí, no sé si... eines o armejos, que aquests sí que ja no s'utilitzen, eh? No, això ja... Això ja és peça de museu, eh? Peça de museu, exactament. Clar, una vegada teníem els obercots, havíem de fer qualque cosa amb ells, i ells, per exemple, en aquest cas, la cooperativa se dedicava pues, a vendre'ls. I això són els motllos per fer les catxetes, que com veiem aquesta d'aquí és una catxeta, per poder vendre els obercots que el ficaven a de dins, i després l'embolicaven amb aquest paper i amb aquests plàstics. Mhm. I aquí fins i tot sí que poden veure un bilingüisme o trilingüisme, perquè exactament. Veiem Cooperativa Agrícola Porreres, veiem Galta Vermella i Dreta Apricots. Exactament. O sigui, ja fa molts anys aquest trilingüisme des que tant se parla, ja se practicava Porreres. Ja es portàvem. Sí, hem estat un poble que sempre hem estat bastant... Un poble pioner, eh? Exactament, clar que sí. I bé, com per veure pues, totes les fotografies que estan molt bé perquè realment demostren que hi havia una gran activitat amb obercots, amb sequers, i la gent, clar, era realment per joves, per els estius, com que tampoc no podien anar a fer feina, pues, teaven obercots i se guanyaven un doble, sí. I de res, Coloma, moltíssimes gràcies per aquest viatge guiat que hem fet per aquí a dins i enhorabona per la feina que has fet. Moltíssimes gràcies a vosaltres i esperem que estigueu aquí l'any que ve i que comprem molt d'obercots. Amén, si va. Aquesta fira entenem que no s'hauria pogut organitzar si no hi hagués una gent darrere com són els pagesos. I què representa de qualque manera els pagesos? La cooperativa agrícola de Porreres, n'Esperança Mora, la seva gerent. Ho han dit bé, vull dir, l'Ajuntament t'organitza, però hi ha una feina dels pagès darrere que, evidentment, aquests obercots no els atendríem aquí. Exactament, no. Els pagès fan una bona feina i llavors també els han demanat als pagès si podien fer una caracterització, perquè sobre les veritats, el nostre art dels nostres pagès que fan un cultiu a la seca, treballen molt bé la terra i això, aquest art, el seu recompensa és un fruit molt bo i molt bo de gust que el que caracteritza és el obercot de Porreres. Mm-hmm. Després, ara veurem precisament aquestes diferents varietats, però Esperança, què heu muntat aquí? Perquè veiem tres paradetes, veiem obercots, però també veiem derivats, no? Perquè la part important és la fruita fresca, però clar, per poder anar a menjar tot l'any i saborir tot l'any l'obercoc, ha d'anar a producte acabat. Producte acabat, tenim el licor d'obercoc, tenim l'obercoc sec i també tenim la confitura espessa d'obercoc i la confitura normal. També fem ecològica, la feina de la Galta Roja i en aquests moments encara no ha arribat a la producció i no la podem tenir en el mercat. Esperança, se sap quantes tones d'obercots se fan en l'any aquí a Porreres? Nosaltres l'any passat vam fer quasi 100 tonelades i enguany pensant fer unes 150. Però, clar, nosaltres potser som el 60% del que és el poble, una cosa així, dir que això multipliques i te surt la producció que hi haurà dins tota la terra nostra. Se pot, t'imagines que se pugui arribar a recuperar el que era l'obercot fa molts anys
pot ser qualque dia tan important com era, o ja és impossible això? Jo diria que és impossible, però no hem de perdre mai l'esperança. Avui en dia mos demanen pinyol i fa moltíssim temps que mos no havien demanat. Anem fent lluitant la gent jove. Lo important és que la gent jove, encara que tenim aquesta renovació generacional, pues se sentin estirar per la terra i que la vulguin cuidar i així mos assegurem el futur de demà. Esperança, mos deies abans de començar aquesta entrevista que era una lluita aconseguir aquesta fira de Supercoc. Ja aquesta lluita ha valgut la pena. Ja estic molt satisfeta perquè era una cosa que em fa molta il·lusió i en la regidora i en l'Ajuntament sempre anàvem fent, no, i hem de fer la fira, l'any que ve farem la fira. I sempre corríem i en van dir, en van, l'any passat, quan van fer el concurs de confitures i pla fets amb Supercoc, van dir, l'any que ve canviarem la presentació de la nostra dia de Supercoc. I de fet, mira, és un dia preciós, una gentada i estem molt contents. I de nosaltres l'únic que ens queda és donar-te la enhorabona. Enhorabona. Molt gràcies. Gràcies a vosaltres. Això que veus és una paella, sí, però Anna Juliana Morales ens explicarà quin tipus de paella és aquest. Juliana, mem, què és això? És un tipus de paella que jo he querido crear per a esta fira especial i per a que se quede en Porreras. Y por tanto la he llamado paella porrerenca, porque sí, casi el 100% de los productos que lleva son de Porreras. ¿Eh? Y du albaricoc. Albaricoc, exactamente, pero además de albaricoc que lleva butifarra mayor, porrerenca de Cana Silvia, sobrasada de Cana Silvia, y yon de por negre de Na Silvia, digo Na Silvia porque es mi carnicera. Sí, ¿eh? Sí. Y, sí, bueno, producto 100% porrerenca. 100% porrerenca, ¿eh? Bé, tu, Juliana, ets la propietari d'una casa de menjars preparat que se diu La Greixonera, sí, i evidentment, com no podria ser d'una altra manera, avui du tot productes amb albaricoc. I aquí veiem, Juliana, veiem que tens preparat unes aletes de pollastre, mem. Jo, con dos salsa, una picante i otra dulce. D'albaricoc. De albaricoc, exactamente. Mm-hmm. Anem a veure, perquè aquesta paella que mostraves abans, n'ha hagut de fer una altra perquè la primera que heu fet s'està acabant, precisament ara veiem aquest jove que t'acompanya aquí. En la tienda hay 6 más hechas, ¿eh?, para subir. Uh-huh. O sea que hemos trabajado hoy. I veiem una espècie de montaditos, també. Això és, també, mira, pa mallorquín, sobrassada de Cana Silvia, queso mallorquín, membrillo y albaricoque, por supuesto. I ja lo darrer, lo que mai he provat, perquè te diria mentida si te digués que ho he provat, és trampó amb albaricoc. Eso se hace muchísimo en Porrera y es, pensa, buenísimo, ¿eh? Mm. Es muy bueno. A la gent li agrada mesclar els gusts salat i dolç? Normalmente la gente no se atreve, pero a mí me encanta en la cocina, me encanta probar y me encanta probar con cosas, mezclar y... Y todo esto. Y nacen na pruebas, ¿no? Están haciendo pruebas y además cocino, tengo bastantes platos con albaricoque, ¿eh? Molt bé, Juliana, per cert, tu mos deies abans que ets d'Extremadura, sí, però Extremadura, albaricoc, s'utilitza molt. Sí, però otra variedad que ya veo que se introduce en Porreras, que es un albaricoque blanco, que es diferente, no es tan ácido como el mallorquín, pero es muy bueno también, ¿eh? Es... No faltaría más. ¿No? No, veo que hay por aquí alguna plantación también ya de por allí. Sí. Y a mí me encanta mezclar, concretamente las salsas de pollo, sí, llevan albaricoque blanco y albaricoque canino. ¿Eh? Pues nada, Juliana, nosotros lo que haremos es probar la paella, porque antes de empezar ya nos has dicho que nos invitabas, ¿eh? Claro, claro. ¿Y quién no podía faltar a una fira de Porreres, és a un que trobam sempre per tot, per totes les fires, que és de Porreres. En Joan de Can Balí, que Joan, avui has canviat un poquet el xiringuito. Sí, avui som a Canastra nostra i estic molt content que hagi fet aquesta fira, perquè nosaltres és una cosa que ho duim de petits, perquè antes, en sortir d'escola, ja no es tenien col·locat tothom en els saquers i per fer 4 duros per comprar llibres. I ara tot això ja ha passat de moda, ja no hi ha res de tot això. Avui, com deia, has reconvertit separat, perquè normalment dus altres coses, però avui, bé, aquí el banc has de fer feina, no, no, sobretot si has de cobrar, no faltaria més. Deien que avui has canviat un poquet separada, no? Sí. L'has dedicada única i exclusivament a l'albaricoc. Jo, no només jo, nosaltres a Porreres som molt innovadors. Aquí a Porreres... Li pot donar això? A Porreres nosaltres, si no us ho pot mirar, i en la crisi que ha hagut, i encara hi ha moltes empreses que funcionen, i gent que prova de fer coses noves, són gent emprendedora. És un poble viu,
malament els tinguem a la vorera demà. El teixit empresarial de Porreres és de ser envejat, efectivament. No, nosaltres, jo mateix, en aquest turat, ara vaig a comprar per aquestes màquines de fer granissat. Per fer que és això que, sí, que també fer ara, no? No reduïm per les fires i això. I a Porreres vaig dir, per què no fèiem un granissat d'un percoc? Li vaig demanar el descoronet i em va dir, cai, estàs loco? I jo li dic, no, l'hem de fer, l'hem de fer. I hem fet quatre promocions, com els pitufos, i ha anat bé. Sí, ja t'he quedat contenta. Bé, i evidentment, a part de granissat que m'ho han mostrat, alerten les canyes aquestes, que no mos deixem escap per aquí. Mira, els burcats no tots són nostres, però són nostres i d'un altre companyero, i llavors ens hem fet un pot de confitura. I també hem sortit un poc de la confitura normal. Hem fet un pot de confitura coventa, i la normal, per qui no li agrada el covent, però la descovent ha agradat molt. Ja la vam dur l'altre dia a una fira, per veure amb en Conce s'acceptarien al mercat, i Pantura l'haurem de posar en marxa de fer-ho així com toca, perquè agrada molt, sobretot els estrangers, i peguen molt el covent. I Joan, la gent no ha fallat, eh? No, jo he rumiat, jo ara venc de la darrera fira que vam fer, la de Son Cervera, i ja la gent ja anava contenta, i com que nosaltres vam dur barcots, que les van acabar tots, quan vam veure lletrero de Porreres, la gent pareixia que tenien caramel·los, van venir a cercar-los tot. I ja la gent ja no demanava veure mai en la fira aquesta, perquè no l'havien fet mai. I era una manera, pel poble, perquè tota aquesta gent pallesa té mal sortir. Jo m'enduc cara de la gent pallera, però aquesta gent, si no era un dia d'aquests, no les veuen mai. Per Sant Joan, per acabar l'entrevista, ja anem bastant plens, perquè tothom mos convida, però bé, per desembafar, supos que mos donarà d'un pot d'això que tens aquí. El granissat aquest. I també vull aprofitar, perquè com que no l'ajudem tots, aquest vi és de Can Feliu, d'aquí de Porreres, i feim feina amb ells, a les fires molt de pits, cal que pit duim el vi seu, i gènere nostre, i també avui duim, nosaltres fèiem el distribuïdor avui de la bodega de Can Feliu. Estàs fent un agraïment a Can Feliu? No. I nosaltres cobrarem la factura. Bé, també, no, però si voleu també podeu provar vi, i és un vi molt bo i s'esporta tot cap a fora, és un vi agradant molt. O sigui, mos n'anirem plens i gats avui, eh? Plens i gats i de tot, tot incluït. Gràcies, Joan. Vinga. I per acabar, parlarem un poquet d'aquest concurs de coca dolça. Mentre ven que la balada li entrega a en Coldo. Gràcies, Coldo. Encantat. Em dedica en Coldo rep aquest premi o aquest obsequi perquè has fet de jurat, juntament amb altres dues persones, d'aquest concurs de coca dolça. A nivell que tal? Com l'has vist? Molt bé, molt bé. Tots els que hacen són riquíssimes, no? Però és molt difícil. Porque cada una tiene un toque especial, bueno, ha habido cosas muy curiosas, pero todas muy buenas, además todo utilizando los productos de aquí, ¿no? De la casa, de Porreres, y molt bé, así estoy yo. Y a més hi havia tres premis diferents, la darrera que hem vist era en el gust, hi havia, bé, tres premis diferents. Uno que era presentación, otro originalidad y otro gust. El de gust ha sido una coca con sobrasada, que era como una ensaimada, de l'Ubericoc, luego han sortit un altre que era un casi tradicional, un gató, i luego un babarroà, que estava també molt meloso. És molt difícil sempre, perquè tots se llevarien un premi. Bé, res, Coldo, te desitjam molta de sort, perquè bé, sabem que tens molt de projecte, i la vida continua i segueixes sent un cuiner. Sí, i passar-lo bé, no? Sobretot. Sempre que hay que passar-lo bé, dan la cuina. Res, Coldo, moltíssimes gràcies. Encantat.